al camp de golf aquest que hi ha al final d'on passa el bus hi ha molts cotxes, però segurament hi terà molta gent. Vols anar? Quin camp de golf, això? Aquí. Sí, anem en aquesta casota. Anem a veure, aviam què... Quin pas hi dona. Vale, compto dues persones més, Jo veig Marçal. un carrito, jo pillo un carrito i me l'aspiro. Per què? Vine a lluitar. Perquè la gràcia és el carrito, no vols disparar gent. Me'n vaig, tu, va pel cul. Ja vindràs. Per què no hi ha cap arma? Au revoir, mon ami! Opa. Aquí. Ui, Si fas derrape, hi ha un botó que és derrapar i fa com a Mario Kart o alguna cosa així. Fa turbo. necessitaré més informació, perquè... Ai, no, no, no! Què? Hi ha un botó que és com de derrapar, el carregues i fas com a Mario Kart i corres més. Ah, sí, és espai. Ai, la mà. Ui. Vine. Que no. On ets? La que tinc buscant. Com ets xefat, corre menys. No en tinc ni idea. Però té, agafa com a mínim una pistola. Molt bé, Marçal, adéu. No. No veig ningú caient cap aquí. Tu sí? Et veig a tu, primo. I prou? Merda, hi ha gent en aquesta casa on estic. Marçal, tinc por. Vale, Marçal, intenta fugir, com puguis. I si els matem? Estan en el teu edifici? Sí. Vale, Ària no. Ària no. Quan t'he dit Ària no abans que tiressis el C4. T'hi estàs pagant? Sí que hi són! Estaven quiets! Fills de puta, estaven quiets! Són aquí dins, Marçal, són aquí dins! Surt de fora. No puc! Un mort. No, l'altre Marçal, vine aquí! Marçal! Vine aquí, a la dreta, a la dreta, a la dreta! Mata'l! Sí! Sí! Reviu-me! Sisplau, reviu-me! Tu mereixes? Sí, Marçal, reviu-me! M'he passat molta por, no tenia res per disparar-me. Anem. Anem cap a la zona? Uf. No. Mira. Ui, que està venint, merda. Agafa un d'aquests. Arriba. Aquest. Merda, que caic del revés. Ui. Hi ha un tio aquí, Marcel, hi ha un tio aquí. Oi, ja el veig. M'ha matat. Hòstia puta que dolent que sou, tio. L'he atropellat, no li he fet pas mal. Es morirà per la tempesta, Marcel. Mata'l, el tens darrere. A la que vingui haurà de venir per aquí, no? Suposo. Però has de baixar del cotxe, Home, ja. Que puja aquí dalt. Rampa, va. No tinc materials. Molt malament, doncs. Va! Mort! Oh, mata'l! Ara! Que prengui el que és bo. Tens una arma, Collons, tio! Es moria el fill de puta, Un tio més feixuc. Què cardes? Aquest tarà tenia molts mats. Hòstia puta. A la dreta. Oi, no. Bravo. Per això en Marçal no condueix mai. No anem al control. Què? Estàs dient que no ho faig bé,
No, ho fas molt regular. Regular, Ho fas tirant tu? molt malament. I la carrera t'he guanyat. Oi, Tanano, que t'he disputat un cotxe. Aquest té pinta de ser un salt puta madre, No preocupar-se, chavales, tu. Espera. Que és que aquests estan disparant aquí dalt i he de fer la meva entrada victoriosa. Vale, va. Motherfuckers. Come on, motherfuckers, come on! Allà, va, Allà. mira quantes rampes tens. Oh! Ah! Que malament que ho fas, tio. Que pugues, tia puta. Va. Come on, motherfuckers, come on! Come on, motherfuckers, come on! Oh, a banano.